Hola, sóc el Francisco Mena i estic fent el meu doctorat industrial a l'empresa Escofet 1886 i la Universitat Politècnica de Catalunya. El projecte vol demostrar la viabilitat tant tècnica com econòmica dels formigons fabricats amb un 100% d'aris reciclats. La idea principal és transformar un residu sense cap tipus de valor en un producte comercialment atractiu. Bueno, jo estic a punt d'acabar la meva tesi en un parell de mesos i crec que les expectatives que m'havia fixat al principi del meu doctorat s'han anat complint i estic realment satisfet amb els resultats. Als laboratoris de l'UPC fem tot tipus d'assajos amb aquest tipus de formigons, com pot ser resistències mecàniques, assajos de durabilitat. Aquí a l'empresa fem assajos a més gran escala que són impossibles de fer allà, més encarat al procés industrialitzat d'aquest tipus de formigó. L'aturat industrial té la possibilitat que et dona de treballar en un entorn de treball molt més semblant al que et trobaràs un cop finalitzis el doctorat. Un altre dels avantatges del doctorat industrial són les competències que donen en fase de formació, com poden ser aspectes de lideratge, coordinació d'equips o altres aspectes que durant la carrera o un doctorat convencional no tens la possibilitat de practicar i que després al món real és molt útil. A mi m'agradaria seguir treballant en aquest tipus de temàtica i si pot ser en una empresa com Escofet, molt millor. Bueno, si té la possibilitat d'escollir realment, que s'hi fiqui perquè és una gran possibilitat que després jo crec que seran molt profitós pel seu futur professional.